present. El vers que havia llegit ja és el passat. Ja ha quedat enrere després de la lectura. La resta del poema és el futur. I aquesta és part de la vostra percepció. Els mons. Són les instàncies que existen com no. I cap poder terrestre no el pot modificar. Now you do what they told ya. Now you do what they told ya.